El que sí que m'ha deixat absolutament meravellada és el projecte que tenen de rehabilitar el claustre que està al costat de l'església, i la idea que tenen de guanyar aquest espai per a la ciutadania, de poder-lo dotar de plaça així a Beniparrell. És cert que és una obra que és ambiciosa, però ells tenen clar que és un objectiu que també tenen en Beniparrell, i a poc nosaltres considerem que des de la Diputació, des de l'àrea de patrimoni, ells invertint també en aquelles subvencions que puguen arribar, IFS, PEPOs, jo crec que ho podrem fer realitat, perquè realment és una obra que quedarà per a la posteritat, i és molt bonic veure que els equips de govern tenen clar el que volen. Estem així en el que és el claustre de Beniparrell, els claus dels Carmelites, que ja hem demanat una ajuda i hem tingut una conversa i una reunió en Emili Tur per a restauració de patrimoni de lo que és el claustre dels Carmelites, que creiem que també això n'hi ha que treure-ho a la llum perquè la gent de Beniparrell també gaudisca del lloc que molts de Beniparrell no saben ni que existeix. I la piscina, que es va fer realitat l'any passat, hem invertit 200 i escaig mil euros, però crec que ha valgut la pena, i jo crec que és per l'ús i disfrut del poble.